Aquest dimecres, Sant Vicenç de Torelló ha donat per iniciada la Festa Major d'estiu. Ho ha fet amb l'assaig de l'Esclatada, que enguany l'organització l'ha obert al públic. S'hi van apropar una quarantena de persones. La gran Esclatada, però, no arribarà fins dissabte al vespre. Aquest és un acte que va néixer l'any passat amb l'objectiu de donar valor als símbols i la cultura del municipi. L'èxit que va assolir ha fet que enguany l'assaig es convertís en un acte més de la Festa Major. Una part d'aquesta Esclatada és donar valor al poble, que té carrers en nom de Llorer. Hi ha moltes associacions que es diuen Lloriana, l'escola es diu Lloriana, i per donar una mica de valor a això vam decidir que en aquest dia de l'Esclatada doncs faríem una mena de remets de Llorer i unes corones per tal d'això, donar valor a aquest element, no?, que abans era típic d'aquí Sant Vicenç. El nom d'Esclatada no és casual, el dona una llegenda del municipi. Diu la llegenda que fa molt temps, en alguna d'aquestes guerres que ha tingut aquest país, doncs que va venir un capità d'un exèrcit a demanar que els homes del poble anessin a lluitar en aquesta guerra, que amb ells no els hi anava ni els hi venia. I l'alcalde del poble, qui manava en aquell moment, van dir: els meus homes no poden venir, sinó que estan cansats, i en comptes que estar cansats els va sortir la paraula: estem esclatats. Divendres començarà l'oficialitat de la Festa Major amb el pregó, que enguany va a càrrec de Mirto Calle, i el correfoc. De cara al cap de setmana hi haurà els jocs infantils a la piscina o el clàssic tastet d'absenta. Dues activitats, però, que poden quedar suspeses si finalment acaba plovent. Hem pensat que el millor és anar a l'últim moment, perquè de fet les previsions tampoc són clares i a l'últim moment decidirem què hem de fer. Diumenge el dia començarà ben d'hora amb la desperta i enguany el dia comptarà amb una novetat, el vermut amb música d'ambient. La festa acabarà dilluns amb la caminada popular, el dinar pícnic a la piscina i les habaneres a càrrec de la vella Lola.